és la idea d'aquest webinari? És una idea que m'agradaria compartir amb vosaltres prèviament a començar. La majoria de webinaris que hem fet són webinaris instrumentals, que ens ensenyem a ser tocs metodològics, però a fer servir una eina. En aquest webinari no és instrumental, no ensenyarem a fer servir cap eina, ¿vale? Vaig compartint la presentació. ¿Vale? No farem servir cap eina, ¿vale? El que farem és un plantejament metodològic. Sí, visualitzarem eines, no? Una possibilitat de com portar aquestes idees a terme, però fem un plantejament metodològic de coses a pensar abans de fer servir la tecnologia. D'acord? No sé si era això el que esperàveu del webinari. Si algú no vol comentar alguna cosa al respecte. Sí, això és el que esperava una mica per tenir més orientació de com connectar a nivell virtual amb l'estudiant. Utilitzar les diferents eines. Molt bé, perfecte. Pues intentarem transmetre-vos unes idees. Mira, com som poquets en la reunió, perquè ja estem acabant i estem tots bastant cansats, som una dotzena de persones, dic, no dubteu en obrir el micro i intervenir quan considereu adient, si us sembla, ¿vale? Per a fer una mica més dinàmica la sessió. Llavors, el webinari dura una hora aproximadament. Fem un plantejament primer de transmetre-vos unes idees en aquest sentit i després mirem una possible implementació que us mostrarà la Tània. La Tània és una companya del Servei de Recursos Educatius. Jo soc el Javi i està la Tània i també veig que està l'Andreu connectant del Servei de Recursos Educatius. Pues la Tània és una companya del servei i ens mostrarà com ha implementat aquestes idees en una assignatura suya de manera senzilla tècnicament. No? Ahir veurem les eines, tot i que no entrarem en el detall de com se fan servir, etc., que per això ja tenim un altre munt de webinars. ¿Vale? I llavors, sense més, pues, començaria. L'ho dit, eh? No dubteu en interrompir, en obrir el micro i comentar el que consideraria en quan veieu necessari. ¿Vale? Bueno, pues, la primera cosa de totes és que no és això, no és una eina per explicar eines un seminari per explicar eines tecnològiques, sinó que intentarem ser a donar-vos unes... El que pensem és que el canvi a la modalitat, a la docència virtual, no és només una qüestió tecnològica, no? Sinó que cal repensar els processos d'ensenyança-aprenentatge de l'assignatura. I aquest webinari intenta mostrar això, no? Ajudar-vos o donar-vos una sèrie d'idees perquè pugueu portar a terme aquest canvi d'una manera més, pot ser còmoda, ja diem, parlant per vosaltres, com després per l'experiència dels vostres estudiants. ¿Vale? El primer de tot és partir d'una premissa, i això, en la nostra experiència de treballar amb els títols virtuals i semipresencials a la casa, és un hàndicap que no s'hem trobat molt al llarg, no? I hem trobat, ¿vale?, que venint de la docència presencial ja estem acostumats al fet de que les sessions a l'aula amb els estudiants són el nucli de l'aprenentatge, és a dir, tinc X sessions, allí vaig evolucionant el temari, vaig evolucionant l'assignatura, i el que poso a l'aula virtual són un recurs que complementa aquesta sessió presencial, per dir-ho d'alguna manera, no? Enteneu la idea? Llavors, el canvi de xip que penso que hem de fer és que si anem cap a una docència virtual, ¿vale?, hem de dissenyar l'assignatura de tal manera que l'aprenentatge es realitzi dins de l'aula virtual, ¿vale?, i nosaltres acompanyarem, serem un acompanyament més, un recurs més que acompanyarà l'estudiant en aquest recurs sobre l'aula virtual, o sigui, sobre aquest treball que fa, sobretot el que posem a la seva disposició a l'aula virtual. ¿Vale? En aquest sentit, vaig trobar l'altre dia una cita de l'Eric Zamur, que era que cuanto más nos movamos hacia lo asíncrono, más iremos hacia el enfoque centrado en el alumno, en el que este marque su propio ritmo y más mejoraremos la educación. Él propone que todo lo que se pueda trabajar del proceso educativo a actividades asíncronas, mejor, y aprovechar este tiempo síncrono que tenemos con los estudiantes para que sea un tiempo de calidad, ¿vale? Más allá de dedicarlos exclusivamente o no a clases magistrales o resolución de dudas, ¿vale? Pues esta es una idea fundamental, es el enfoque de cambio de chip, ¿vale? Això nos lleva, aquesta premissa nos lleva a que hem de fomentar l'autonomia de l'estudiant en el seu procés d'aprenentatge. Això que sempre s'ha dit que l'estudiant lidera el seu procés, etcètera, etcètera, pues hem d'empoderar perquè ell lo lidere, ¿vale? Això, algunes idees. Pues ha de disposar de tota la informació clara. La planificació, dates de lliurament, sistema d'avaluació, tot això clar, i a ser possible des d'un principi, ¿vale? I també tots els recursos i activitats que posem al seu abast, ¿vale? Una altra idea també referent a això és la necessitat de cohesionar el grup, fomentar més la col·laboració entre ells que no pas la competència, ¿vale? Per això, activitats en equips, debats, col·laboració en la resolució de dubtes són coses que hem de fomentar, ¿vale? I llavors,
Per a treballar d'aquesta manera, per a empoderar a l'estudiant a part d'aquestes indicacions, el que proposem és un plantejament de l'assignatura amb el que denominem planificació inversa. La idea no és nostra, la vam agafar l'Àlvar Fortuny, que ara està a l'oficina del Gabinet de Qualitat, de Programació i Qualitat, en un congrés que vam anar que parlaven del disseny invers a l'hora de fer MOOCs, però ens ha semblat molt bona idea. ¿Vale? Quina és la proposta de la planificació inversa? Llavors, en lloc de centrar-nos en els continguts, que això provocaria molt centrar-nos en com trasllado aquests continguts als estudiants i enfoquem la majoria d'activitats cap a la sessió magistral, per dir-ho d'alguna manera, la idea és invertir l'ordre, començar a pensar en les competències. Un exemple que, doncs, per exemple, bueno, què m'ha de demostrar l'estudiant quan acabi? ¿Vale? Pues que és un bon cuiner, que té un certificat, una estrella Michelin o el que faci falta. ¿No? Això serien les competències que vull que l'estudiant assoleixi i que m'ha de demostrar quan acabi. ¿Vale? En funció d'aquelles competències he de pensar el sistema d'avaluació. És a dir, quines evidències necessito per saber que ho ha aconseguit. Pues no és que sepa no sé quins continguts, sinó que realment faci una bona sopa, un bon pastís, una bona presentació d'un plat, etc. ¿Vale? I en funció d'això podré determinar les activitats, quines activitats ha de fer l'estudiant per assolir això, aquests resultats i, a més, que aquestes activitats me deixin evidències de que ha assolit aquests resultats. ¿Vale? Pues haurà de practicar el tallar amb el ganivet, batir, coure, etcètera, etcètera. ¿Vale? Llavors, i aquí arriben els recursos, ¿vale? Els recursos van en funció de les activitats. Què necessita conèixer per poder-ho fer? És a dir, tal llibre de receptes, seguir aquests passos, aquests vídeos que existeixen o no ja en YouTube o que creo jo. ¿Vale? Aquest seria el procediment. Les activitats estan al mig perquè pensem en aquest model que és el nucli de l'aprenentatge. L'estudiant, més que aprendre certes coses de memòria, el que ha fet és posar-les en pràctiques. ¿No? Estem en un món competencial i el que s'ha de fer és posar en pràctica aquells coneixements i habilitats que ja té, ¿vale? per desenvolver o resoldre una determinada situació. ¿Vale? Llavors, per això les activitats estan en el centre del disseny. I després, una vegada dissenyat tot això, a partir de quines competències, com valora l'estudiant, quines activitats li proposo i quins recursos ha de treballar per a poder realitzar aquestes activitats, ¿vale? A partir d'aquest disseny he de pensar també com l'acompanyaré, com me comunicaré amb l'estudiant, ¿vale? Com serà la resolució de dubtes, la importància de fer un seguiment de lo que passa en l'aula virtual per a poder fer advertències, recuperar la gent que se va encallant, etcètera, etcètera, ¿vale? Aquest seria l'objectiu de la planificació inversa, és a dir, lo resumiria, bueno, una frase tipo que fem servir és que més que dissenyador de continguts, si volem virtualitzar-nos és qüestió de gravar X vídeos o posar veu a X PowerPoints, que pot ser un recurs vàlid, però això no és el disseny de l'aprenentatge, el que hem de dissenyar són experiències d'aprenentatge, que l'estudiant pugui realitzar tot aquest procés. ¿Vale? I també dir que no cal crear-lo tot a nivell de recursos, que més que crear recursos i continguts és millor reordenar i reaprofitar el que ja tenim i el que ja existeix, d'acord? Aquestes són algunes de les idees. ¿Vale? Pues ara, a partir d'aquest disseny invers, entraríem a parlar breument d'algunes idees en cadascun dels elements que he comentat, ¿no? Avaluació, activitat, recursos i comunicació. ¿Vale? En relació a l'activitat, com heu pogut comprovar, estem parlant, entonces, si el nucli és l'activitat i el feedback que li donem a l'estudiant, la retroacció que li donem com l'activitat, d'una avaluació contínua i formativa, que no és el mateix que avaluar contínuament, ¿vale? És l'avaluació al servei de l'aprenentatge, no és com un simple instrument qualificatiu al final del procés. Quan més pes donem en l'avaluació contínua ni en el progrés continu de l'estudiant i l'acompanyament a això, millor arribarà al final. I aquest procés final de validació pot tenir menys importància o simplement arribar a ser un procés de validació de que han assolint tots aquells coneixements, objectius d'aprenentatge i competències. ¿Vale? Això és molt important lligat a aquesta avaluació contínua i formativa, el feedback, la retroacció, no només quantitativa, sinó qualitativa i a temps. És a dir, si fa una activitat, com a mínim que l'estudiant pugui conèixer el que ha tret, perquè això li valdrà per organitzar-se els seus esforços i com va progressar en l'assignatura, però també una valoració qualitativa del que ha fet en aquella activitat que li falta per aprendre perquè no ha tingut perquè ha tingut un 8 i no un 10, o sigui, ha suspès com ho pot millorar, ¿vale? Sempre motivadora, i a temps que ho pugui aplicar, ¿vale? Tot això que li donem
que lo pugui aplicar a partir d'aquell moment quan m'ha sabiat millor per a futures activitats, etc. D'acord? Quines idees us podem intentar transmetre a les activitats? ¿Vale? Pues, donar consignes, jurables, data de lliurament, etc., de manera clara i sempre disponible a l'aula virtual per a poder fomentar la seva autonomia. Tal activitat, has de fer no sé què, has d'entregar-li un jurable de tanto, tal és la data d'entrega i tot això que estigui disponible perquè l'estudiant pugui organitzar-se i treballar-la de manera autònoma. ¿Vale? També vetllar per l'accessibilitat digital, procurar que els recursos i les activitats de l'aula siguin el més accessibles possibles. Això té un enllaç cap a una documentació que tenim sobre accessibilitat i webinaris que fem al respecte, també. ¿Vale? En les activitats és bastant important també controlar la càrrega de treball de l'estudiant. ¿Vale? Això normalment els estudiants sempre se queixen que van massa carregats. La nostra experiència d'acompanyament a titulacions virtuals de la casa i semipresencials és també aquesta, que s'incrementa aquesta sensació, almenys la nostra experiència ens diu que s'incrementa aquesta sensació de càrrega, de sobrecàrrega de treball dels estudiants. ¿Vale? Llavors cal pensar això, que un crèdit, si, per cada crèdit són 25 hores que ha de treballar l'estudiant i això inclou tot, les activitats que ha de realitzar, els recursos que ha de treballar i memoritzar, etc., les sessions síncrones que programen, etc., etc. ¿Vale? També és bastant interessant, una idea que pot ser interessant és explicitar prèviament els criteris d'avaluació de les activitats, rúbriques o guies d'avaluació que porta el propi aula virtual. Perquè això és important. És important lo de los criteris d'avaluació, no estic dient cuánto cuenta para nota, un 8, etc., sinó què compta para nota, què descompta, quines coses ha de tenir en compte a l'hora de realitzar el treball, etc., etc. Aquests criteris d'avaluació són interessants perquè, a més que donen objectivitat després a la correcció que poguessin fer, ¿vale? Doncs són un instrument. Si l'estudiant els coneix prèviament a l'hora de realitzar una activitat, són un instrument no ja per a l'avaluació, sinó per a l'aprenentatge. Sabe què és important o què no és important treballar en aquella activitat, que evidentment, si és el que nosaltres valorarem, és el que volem que assoleixi. Estem orientat la seva realització de l'activitat i la seva consulta i treball dels recursos previs que posem a disposició per a la realització de la mateixa, correcte? ¿Vale? Torna a aparèixer la idea del feedback quantitatiu i qualitatiu i a temps. Algunes idees es repeteixen, ¿vale?, en la presentació. Amb això no és una errada, o pot ser en algun cas sí, sinó simplement que les considerem molt, molt importants si les hem posat en tot moment que pensem que s'han de tenir present. ¿Vale? I que també considerem important triangular l'avaluació, és a dir, incluir activitats d'autoavaluació per fomentar la seva autonomia. Per exemple, molts aquests dies esteu treballant qüestionaris d'avaluació amb els qüestionaris amb els estudiants per a l'avaluació final. Però si tu, per exemple, col·loques una sèrie de recursos educatius perquè l'estudiant pugui consultar un vídeo, un PowerPoint narrat, un article, etcètera, etcètera, ¿vale? Si aquests recursos i prèvia a la realització d'una activitat l'estudiant té un petit test que ell pot contestar i saber immediatament que pregunta sobre els conceptes claus que tu vols que assoleixi i que immediatament pugui obtenir si ha encertat o ha fallat, potser no la resposta correcta, però sí si ha encertat o ha fallat de tal manera que hosti, pues això, i tornes enrere a mirar, que torni enrere a mirar si ha fallat alguna cosa, repassar els continguts, estem dotant d'autonomia a l'estudiant a progressar en el seu aprenentatge. ¿Vale? Des d'aquests, nosaltres solem proposar que se responga, que puguin respondre il·limitades vegades, perquè és una eina no per a una avaluació, sinó per a ell, per dir-ho d'alguna manera, per regular el seu aprenentatge. I també proposem que compti una miqueta en la nota, tot i que diuen, és que poden copiar, no sé què, estem pensant que compti una mica en la nota, jo què sé, tots els tests d'avaluació que posis que valguen un punt o mig punt en la nota final, pensem que no és molt significatiu i sí fomentarà l'ús per part dels estudiants. ¿Vale? També activitats en equip, un debat per assignatura, per exemple, també pot ser un bon tipus d'activitat. Això fomenta la relació entre estudiants i cohesiona el grup. ¿Vale? Activitats de coavaluació per tot el que aporten, incluïda també aquest treball i relació entre estudiants. I activitats significatives per als estudiants, d'aplicació de nous coneixements i habilitats, més que de reproduir memorísticament, pensem que són més interessants també, cal tenir-les en compte. ¿Vale? Una bona idea també pot ser per enganxar a l'estudiant a l'assignatura. ¿Vale? Si, així com en la presencialitat se parla molt de l'abandonament i això pot ocorrir al cap d'uns mesos de començar l'assignatura, en una docència virtual
A part d'aquest moment, també és clau el moment inicial, que l'estudiant accedeix a l'assignatura. ¿Vale? Llavors, començar per una activitat motivadora, senzilla, que no li suposa molta càrrega de treball, perquè vagi tastant l'assignatura i endinsant-se en ella, doncs pensem que és una bona idea. ¿Vale? I també que no dubtem en traspassar l'aula virtual. ¿No? Jo què sé, per exemple, fer un debat amb un hashtag a Twitter i coses així, que el món no s'acaba dins de l'aula virtual. ¿Vale? No sé si voleu comentar alguna cosa al respecte o hi ha algun dubte al fòrum. Vale. De moment no hi ha dubtes. Molt bé. Bueno, pues continuo una mica amb l'exposició de les idees. Vale? Hem parlat de l'avaluació, hem parlat d'idees per a les activitats i ara parlem a nivell de recursos. Vale? A nivell de recursos, la proposta no és tant crear-lo tot, sinó combinar recursos i continguts propis i ja existents. ¿Vale? I sempre, com dèiem, no que estiguin allí posats gratuïtament, sinó com a part de la seqüència d'aprenentatge. És a dir, porten una funció més que els tingui que llegir. Els he de llegir perquè els aplicaré després en una activitat o els he de treballar perquè després encontraré el seu ús. ¿Vale? La idea, per tant, és més que crear, és seleccionar i contextualitzar recursos. ¿Vale? Menys és més. Això és la tan de moda paraula de curar continguts, doncs és això. Existeixen molts de recursos en internet, també podem haver creat nosaltres molts aquests dies, i la idea més és seleccionar i contextualitzar. En aquest punt de seleccionar, salto uns punts, i també aquí apareix controlar la sobrecàrrega. És a dir, no és qüestió de posar-li quatre articles que existeixen per a que assoleixi dos conceptes, potser hem de seleccionar el més adient. ¿Vale? També donar informació clara sobre els recursos, és a dir, contextualitzar-se-los també a la seva assignatura. No posar-li allí els quatre PDFs o els articles, sinó el per què. ¿Vale? Una presentació dels recursos, unes idees clau, és a dir, podem fer un esquema dels conceptes que amb aquestes lectures i documentació o vídeos treballarà. ¿Vale? Fins i tot un breu resum, aquestes idees claus transformades. No apareix aquí, després veurem l'exemple tant, hi ha unes preguntes reflexives sobre aquests continguts perquè les ajudeixin després a reflexionar i aprofundir en els mateixos. ¿Vale? També és important procurar la disponibilitat en línia dels recursos. ¿Vale? Per això tenim el CRAI a casa i el SAVIDI com a accés als recursos digitals de la URB. Això és molt important i hem comprovat que durant aquests mesos, vaig parlar l'altre dia amb la xosa del CRAI, que era, durant aquests mesos de confinament l'accés als recursos online del CRAI s'havia augmentat més d'un 40%, la qual cosa és una gran notícia. És a dir, insisteixo, no hem de crear-lo tot. Podem seleccionar recursos existents. Llegeix-te tal capítol de tal llibre i tal article, però, com deia, no se los posem tal qual, sinó les donem una informació clara que les contextualitzi el seu ús per a l'aprenentatge en l'assignatura. ¿Vale? Controlar la sobrecàrrega, ja hem comentat, i diversificar els recursos també és interessant. És a dir, lectures, infografies, imatges i també vídeos. Vídeos millor breus que llargs. ¿Vale? Sí que poden gravar les videoconferències que fem i posar-les a disposició dels estudiants. Però això, treballar exclusivament en aquest sentit és complicat per a l'estudiant. ¿Vale? Costa mantenir l'atenció. No sé si la mitjana de durada de visionat d'un vídeo en YouTube està per a sota d'un minut. Ja sé que no és el mateix veure un vídeo en YouTube, pot ser d'una manera lúdica o que en el context d'una assignatura, però sí que és cert que hi ha certa tendència a no aguantar molt de temps mirant continguts audiovisuals en aquest sentit. Llavors, un vídeo llarg és sinònim d'atenció curta i s'ho de tenir present. ¿Vale? També torna a aparèixer vellar per l'accessibilitat digital en aquest cas. I després, un punt que volem destacar, que també ens hem trobat, és que les presentacions de PowerPoint que fem servir en la docència presencial, sense el nostre discurs, no són un recurs autònom d'aprenentatge de l'estudiant. Aquestes les fan servir presencialment per a una classe presencial, magistral, expliquem coses i que sostenta el nostre discurs. Si les manca aquest discurs, la presentació no és per a treballar-lo autònomament en l'estudiant. Llavors, que les podem fer servir? I tant, les podem dotar d'àudio, de vídeo, però bueno, existeixen també altres possibilitats d'aprofitar recursos existents, com dèiem. ¿Vale? I, evidentment, si fem una videoconferència, la podrem fer servir perquè ja contindrà el nostre discurs, tot i que no sigui igual d'efectiu que presencial, efectiu que presencialment. D'acord? Pues això en relació als recursos. Abans una miqueta més en la presentació, m'aniria a comunicació. Quines idees, aspectes considerem important destacar
en l'apartat comunicatiu. ¿Vale? Quan parlem de comunicació, parlem de comunicació i acompanyament de l'estudiant. Si us en recordeu, al començament havíem dissenyat, no?, una sèrie de recursos, activitats, un camí d'aprenentatge. És com l'acompanyem a l'estudiant per el seu recorregut en aquest camí d'aprenentatge que ell lidera. ¿Vale? Pues, algunes idees en aquest sentit. Donar missatges breus i clars. Evitar lliurar missatges llargs que tractin temes diversos. ¿Vale? Millor una frase, una idea, ¿vale?, per evitar o facilitar l'assimilació per part dels estudiants. ¿Vale? Hem de superar un baix nivell d'interacció que moltes vegades es dona. ¿Vale? Per això pensem que cal sistematitzar la comunicació. ¿Vale? Parlem de comunicació asíncrona, ¿vale?, és a dir, que no tiene en el mateix moment estudiant i docent. Llavors, per això podem comptar amb missatges al taller d'avisos i notícies de l'aula virtual per donar la benvinguda, per a una comunicació regular setmanalment, de dir, pues, entrem en tal tema o esteu treballant a l'activitat, o si hem vist que en una activitat han fallat tots una cosa similar a través del tauler d'avisos i notícies que sabeu que arriba per correu electrònic també a l'estudiant, informar d'aquesta, donar feedback sobre aquesta errada que esteu detectant que tinguin perquè revisen els continguts, etc. Un acomiadament de l'assignatura. També és important, com considerem important, pues això, sistematitzar la resolució de dubtes. No sé aquests dies com l'heu pogut fer o no, però igual us han enviat dubtes al fòrum, dubtes per Teams, dubtes per el chat de Teams, dubtes per correu electrònic. ¿Vale? Pensem que per a sobrevivir en l'intent vosaltres principalment i perquè els estudiants tinguin una via clara de resolució de dubtes, una proposta que fem és fer servir el fòrum de dubtes de l'aula virtual, ¿vale?, i fomentar la resolució de dubtes entre companys, com dèiem abans, la cohesió. De tal manera que si plasmen allà un dubte, tots poden veure el dubte i poden col·laborar en la resolució. I és com preguntar en veu alta en classe en vez de que t'agafin en el corridor i d'ahir has de repetir la mateixa consulta diverses vegades. ¿Vale? Això, amb els títols virtuals treballem i normalment el consens que arriben tots és que sí, que ho faran així i que respondran els dubtes en 48 hores laborables. ¿Vale? Això és un indicatiu de que ajuda a organitzar una mica la feina. No vol dir que si un dia o una setmana te'n vas de congrés i tindràs poca connectivitat o el que sigui, no puguis respondre en 48 hores laborables, por supuesto que sí. Simplement informes prèviament de la propera setmana o la propera quinzena estaré fora i tindré comunicació intermitent. Si teniu dubtes, procureu fer-les abans i jo també pugui connectar-me i ja les aniré resolent. És simplement indicatiu perquè no se nos vaya de les mans i perquè un estudiant tampoc pregunti un dubte un dissabte i s'espera que el diumenge estigui ja, o el mateix dissabte estigui resposta perquè l'està treballant en dissabte. No? Hem d'organitzar una miqueta això i 48 hores laborables és una orientació cap allà. ¿Vale? En el sentit de que, per exemple, amb aquestes 48 hores, pues entenc que si te connectes dilluns, dimecres i divendres a l'aula virtual, a veure què consultes n'hi ha, ja lo estàs complint. ¿Vale? Pensem que no és excessiu i pensem que és vàlid per a l'estudiant també. ¿Vale? Aquí, en la comunicació asíncrona, també torna a sortir que és molt important el feedback quantitatiu o qualitatiu i a temps de les activitats que va realitzant l'estudiant. ¿Vale? Això en relació a l'asíncrona. Y luego la síncrona, ¿vale? En videoconferencias, ¿vale? ¿La idea es repetir las clases magistrales en videoconferencia? No. La clase magistral, como hem vist, o por lo que hem vist, pot estar distribuïda en els recursos que les hem deixat, en les presentacions de PowerPoint amb veu i vídeo, en la contextualització que fem d'aquests recursos, en els tests d'autoavaluació, està distribuïda. No és qüestió de replicar-la sencera. És millor per a tenir l'atenció dels estudiants que les videoconferències siguin més interactives i més curtes que no pas el que dona una classe presencial. Penseu que no se transmet el mateix presencialment que a través de videoconferència. Per això hem de variar una mica l'estratègia. ¿Vale? ¿Hem de replicar-les pues, una per una? Pues no, o sí, això dependrà una mica de vosaltres, però ha d'estar bastant sistematitzat i posar una a la setmana o per cada classe, com ho considereu, o cada dues setmanes, ¿vale?, per poder-les fer-les servir per a la resolució de dubtes, per a comentar activitats que s'estan realitzant, per a aprofundir i aclarir conceptes. ¿Vale? Lo que dèiem abans, si detectem que en alguna activitat o en les activitats d'autoavaluacions, que aquests tests no només te permeten veure què ha fet un estudiant en un test, sinó en una pregunta en concret que han fet tots els estudiants. Si una pregunta des que falla en la majoria i pregunta com sobre un concepte clau, pots aprofitar
la videoconferència per aprofundir en aquest concepte. ¿Vale? També pot ser resultar útil com a sessió magistral per introduir nous conceptes i un tema, però no ha de ser l'espai central del procés d'aprenentatge. D'acord? I luego, evidentment, per terminar d'aquest acompanyament, hem de fer un seguiment dels nostres estudiants. ¿Vale? Per això el Moodle té en l'aula virtual informes del seguiment de la compleció, que després Tania ens mostrarà, ¿vale? Que ens permet tenir una visió de com van evolucionar els estudiants en l'aula, ¿vale? I ens permet reconduir dificultats detectades d'aprenentatge, com hem dit, possibles abandonaments, etcètera, etcètera. ¿Vale? Molt bé. I, bueno, hem considerat, abans d'entrar a l'aula virtual, després de fer tot això, tenir en compte també algunes idees de cara no ja a l'assignatura, sinó a la coordinació d'un títol que s'imparteix en una modalitat no presencial, ¿vale? Que són idees perfectament replicables, com la majoria de les que hem vist a una docència presencial. Totes aquestes idees que us hem exposat fins ara neixen del model de virtualització de la URB i en molts casos s'aplica tant a títols virtuals com a semipresencials. Per exemple, el màster de destinacions turístiques té el primer quadrimestre a distància, virtual, i el segon quadrimestre presencial. Pues el coordinador va intentar aplicar també aquestes idees i ara també algun altre màster ha sortit i sempre apareix aquesta idea al segon quadrimestre, tot i que és presencial. De tal manera que permetirà també igualment aquells moments que estan amb l'estudiant en l'aula físicament aprofitar-los, donar-les un valor més enriquit que no pas que siguin exclusivament això, el centre de l'aprenentatge, com ho deien. ¿Vale? Bueno, pues a nivell de coordinació, algunes idees. Insisteixo que són aplicables probablement per a una docència presencial. És important validar les planificacions de les assignatures, evitant aglomeració de lliuraments i sobrecàrrega de treball dels estudiants. ¿Vale? No que totes les assignatures tinguin lliuraments tots els dies de la setmana. ¿Vale? Una idea, que esto és a valorar en la titulació també, és la possibilitat d'establir el mateix dia de setmana pels juraments. És a dir, no que totes les assignatures tinguin jurament totes les setmanes, però sí que els juraments siguin, per exemple, els dilluns, o dos dies, dilluns i dimarts, per espaiar-los una mica. Per què això, aquesta proposta? Insisteixo, és a valorar per la titulació, però això neix de la nostra experiència de meva i d'alguns companys com a estudiants virtuals. ¿Vale? Personalment, quan jo estudiava a distància, els lliuraments els teníem en dilluns sempre, de totes les assignatures. Insisteixo, no totes les assignatures tenien lliuraments totes les setmanes, però si aquella setmana tenien lliurament era en dilluns a la nit. ¿Vale? Vam deduir dos motius per en això. El primer era en dilluns, perquè sent un títol virtual, que pot ser estudies però també treballes, com era el cas, si tens família i obligacions familiars, com era el meu cas, el cap de setmana, majoritàriament, potser n'hi ha més marge per a poder treballar i aprofundir i tancar aquelles activitats que tens obertes. ¿Vale? Això per un lloc que siguin dilluns. I per què totes en dilluns? En la meva experiència, el que em permetia això era reorganitzar-me setmanalment. És a dir, jo dilluns entregava les tres activitats que tenia obertes i llavors me programava el treball de la setmana en funció de les dues, tres o quatre activitats següents que havia de lliurar. ¿Vale? Llavors, el dilluns, després d'entregar, agafava i me programava com la setmana, com avançaria en aquells recursos i activitats, enfocant que sí o sí el dilluns següent tenia que treballar aquelles tres. És a dir, aquesta feina de concentrar-los me permetia aquesta reorganització setmanal que me facilitava una mica la meva vida. ¿Vale? En algun cas, en alguna assignatura van començar a intercalar, en algun moment van començar a intercalar juraments també en dimecres, en dijous, així en dies diferents, i llavors me costava molt més reprogramar-me, perquè entregaves activitats, però i ara quan tinc la següent el divendres, i ara quan tinc la següent el dilluns, i ara el dimecres. Llavors, estaves en un continu temps. Tenies que tenir una programació molt a més llarg termini. ¿Vale? M'explico que aquesta setmana el que deia. ¿Vale? Otra possible idea és establir una forquilla d'activitats. Moltes titulacions ho fan. ¿Vale? Segons creditatge, per exemple, 3-4 activitats per assignatures de 3 crèdits o 4-6 activitats per assignatures de 6 crèdits. ¿Vale? Otra possible proposta, també que ajuda, a part de donar imatge de marca i això a que l'estudiant estigui organitzat, és fer servir un estàndard d'aula virtual, ¿vale? Tant en estructuració de l'aula com en sistema d'avaluació, avaluació contínua, com una possible prova final, etcètera, etcètera.
com les pròpies eines, si fem videoconferència, pues, fer servir tots Teams i, o tots Connect o el que considerem, però no uno Teams, otro Connect, otro Zoom, i cadascú li indica a l'estudiant com vol o a la seva manera com seran aquestes videoconferències o quan seran. Hem d'intentar estandarditzar això perquè l'estudiant estigui sempre situat, ¿vale?, i ubicat i sàpigui com consultar dubtes, com assistir a una videoconferència, on trobarà l'enllaç a la videoconferència, com pot enterar-se de quan és el dia de la videoconferència, d'una manera estàndard i facilitar-li així la feina. ¿Vale? I algunes idees també que se porten a terme són tenir una aula general amb tots els estudiants per resoldre dubtes generals i comunicacions, ¿vale?, de manera transversal a les assignatures. ¿Vale? I també una aula de coordinació docent amb el PDI de la titulació, de tal manera que se poden reconduir coses o compartir coses i dubtes entre docents de manera particular i amb tots a l'hora. ¿Vale? I luego un avís, que estic segur que també passa en les titulacions presencials, és que el coordinador de la titulació normalment acaba jugant el rol de tutor dels estudiants i és el que s'adreça en la majoria de les necessitats transversals directament. ¿Vale? Pues, en un principi, amb això, ¿vale?, deixaré de compartir, amb això haurien acabat aquesta primera part d'idees. No sé si voleu donar, anem perfecte de temps, són les 10:30, no sé si voleu comentar alguna cosa al respecte o passaríem a veure l'enllaç que teniu allà sota en la presentació abans, l'aula virtual de Tània, en la que d'una manera més, hem procurat que sigui senzilla tecnològicament, s'han portat a terme aquestes idees, no? Un possible exemple de portar a terme aquestes idees. Possibilitats n'hi ha moltíssimes. Molt bé, pues, si no teniu cap dubte, Tània, te cedeixo la paraula i tot per tu. Jo tanco micro i càmera. Molt bé. Bueno, doncs una miqueta per acabar de situar tots aquests consells o totes aquestes indicacions que ha estat explicant el Javi, us mostrem una aula virtual d'exemple bueno, aplicant una miqueta totes aquestes coses que us ha anat comentant. El primer de tot, dir-vos que aquesta és una aula virtual d'exemple. Sí que és cert que el material que hi trobareu a dins, que després també us comentarem que teniu accés si ho desitgeu, és realment d'una assignatura real que imparteixo al Màster de Tecnologia Educativa, que és 100% virtual, tot i que aquí hem optat per, com si fos, no?, imaginant que és una modalitat semipresencial, d'acord? Però, bueno, és simplement un detall. Bé, com us comentava el Javi, evidentment, quan canviem aquest xip i volem fer un ensenyament a distància, és important que tinguem clar, pues, que l'aula virtual ha de canviar, perquè l'aula virtual al final serà el fil conductor d'aquest disseny d'aprenentatge que nosaltres dissenyem per als nostres estudiants, no? I és per això que considerem que és molt important que hi treballeu tant en la forma com en el contingut que té aquesta aula virtual. Val? A grans trets, dir-vos, pues, que evidentment aquesta aula ha d'estar ordenada, ha de ser clara i hauríem d'intentar que tota la titulació tingués la mateixa estructura per evitar que l'estudiant, un cop entrat a aquesta aula virtual, s'hagi de situar en cadascuna de les assignatures que té, no?, per l'ensenyament. És buscar una miqueta un estàndard que ens vagi bé i que faciliti a l'estudiant el fet de trobar el que vol fer en cadascun dels moments. D'acord? Dit això, dir-vos que l'aula virtual té com dos parts principals. La primera seria l'apartat dels temes, on tenim els continguts, on tenim les activitats, etc. I una altra que seria l'apartat d'informació general. Anem primer a veure l'apartat dels temes. Val? Anem, per exemple, al tema 1. Veieu que té una estructura molt senzilla, uns conceptes claus per estudiar, un apartat d'avaluació, però si anem al tema 2, trobem exactament el mateix. No? Amb això vull dir, pues, que els temes tenen la mateixa estructura, són clars i estan sempre ordenats de la mateixa manera. Val? Anem, per exemple, al tema 1 i us explico una miqueta què trobem en cadascun dels temes. D'entrada, trobem o recomanem que hi hagi un petit vídeo de conceptes clau. Aquest vídeo no ha de ser de més de 2-3 minuts, és simplement per situar una miqueta l'estudiant,
per donar-li una mica la benvinguda a aquell tema, per comentar els conceptes principals, no? que es faran en aquella setmana o en aquell període i motivar-lo a la seva participació, com sempre. No? Després tindríem els materials per estudiar. Nosaltres hem optat per fer servir l'eina llibre del campus virtual, que és una eina que simula, evidentment, un llibre físic. No? Aquí s'estructuren els continguts i recursos per estudiar en diverses pàgines. Val? Nosaltres optem per aquestes 5 parts, però, evidentment, depenent de la vostra titulació, doncs considerareu si han de ser més o ser menys. Val? Us comento una miqueta l'essència d'aquest llibre. En el primer apartat, que seria el de presentació del tema i materials d'estudi, és on fem pues això, una petita presentació, indiquem els objectius que tindrà aquest tema, una miqueta de la metodologia, si hi ha alguna cosa especial, no? en aquest tema en concret, i després un apartat molt important on tenim els materials d'estudi. Com ja us ha comentat el Javi, els materials no es tracta de que siguin sempre creats per vosaltres, que també pot ser, sinó que es tracta de que sigueu una mica curadors de contingut, aquesta paraula tan moderna que s'han inventat ara, no? Que és una mica que seleccioneu de tot allò que tenim a la nostra disposició en línia i obert per assolir aquestes competències que ens havíem plantejat a l'inici, no? Penseu en la formació inversa que us comentava el Javi. Llavors, la idea és aquesta, que vosaltres seleccioneu aquells recursos que són més importants, indiqueu, per exemple, si es tracta d'un llibre, quin és el capítol imprescindible de llegir per assolir aquells continguts i, al final, han de ser els continguts que després vagin a aplicar directament a les activitats d'aprenentatge. Això sí que considerem que és força important, que hi hagi una consonància gran entre els continguts que fem estudiar i els que després demanarem a l'activitat d'avaluació. D'acord? Com podeu veure, aquí podem enllaçar continguts, podríem ficar vídeos, podríem ficar referències directes, per exemple, a través del Savvidi, similar, d'acord? Però la idea és que aquí estiguin els materials d'estudi que necessàriament l'estudiant ha d'estudiar i ha de treballar de manera autònoma, empoderant el seu lideratge de l'aprenentatge per assolir els continguts d'aquell tema. Val? Després passaríem a una segona pàgina on presentem un esquema de conceptes clau a l'estudiant. Aquest esquema té la finalitat de guiar l'estudi d'aquest estudiant i indicar-li quins són els conceptes claus que ha de tindre clars per després assolir els objectius i les competències planificades, no? En aquest sentit. Aquest pot ser en format imatge, podrien ser paraules clau, que també ens ho hem trobat, però bé, la idea és que mostri clarament què és el que volem realment que l'estudiant prengui atenció. No? Pues, evidentment, aquí, per exemple, no? que la imatge digital pues, té dos aspectes importants, quins aspectes corresponen a cada part. Val? Després, la tercera pàgina seria un resum del tema, que aquí el que fem és una mica explicar aquest esquema de conceptes clau. I dic explicar perquè aquí sí que una mica entraria la part potser subjectiva del docent, no? On guia l'estudi d'aquest alumne, d'acord? Llavors, pues aquí podem dir, no? Pues, sobretot en la part dels aspectes tècnics, tal com es diu en aquesta referència, o ja veureu que el tema 2 es parla d'això, o el capítol d'aquest llibre, no? És una mica guiar aquest esquema de conceptes clau. Aquest resum no ha de ser molt llarg, com a molt una pàgina, pàgina i mitja, com a molt moltíssim. Després tindríem materials per aprofundir, i aquí nosaltres proposem doncs, que hi hagin lectures, que hi hagin petits vídeos. Sabeu que ara a YouTube tenim una gran varietat de vídeos, videotutorials, vídeos explicatius, hi ha realment un gran banc d'informació. Llavors, creiem que el fet de que puguem donar la informació d'estudi als estudiants en diferents formats també els ajudarà en aquest aprenentatge. Penseu també una mica en la diversitat i en una mica adaptar tots els continguts perquè siguin més accessibles.
I també podem posar, evidentment, pàgines a consultar de projectes o d'institucions que siguin rellevants, no?, per aquell tema, per exemple. I després, per últim, l'apartat que proposem és aquest de qüestions per reflexionar. Això és una mica el que deia el Javi, perdoneu. Són aquestes preguntetes que ens poden ajudar després a iniciar un debat o a través del taulell de visos i notícia, a través d'un fòrum, o també es poden recuperar per fer una videoconferència més dinàmica i incentivar la participació dels estudiants. I bé, nosaltres proposem que hi hagi 3 i 5 aproximadament. Tampoc no cal atabalar. Però bueno, és una miqueta per fer una mica aquest esperit crític de l'estudiant i que reflexioni sobre la temàtica que ha estat treballant. D'acord? Fins aquí el que serien els recursos, el material d'estudi que l'estudiant hauria de treballar de manera autònoma per poder anar assolint els objectius d'aquest tema. Dir-vos un petit incís que els materials per aprofundir són els que comúment diríem que no entren a examen. Val? Ho recalco perquè a vegades ja sabem que hi ha estudiants que són més proclives a aprofundir o ampliar informació i tal, són més curiosos, i d'altres que no. Per això fem aquesta distinció entre aquell material que és d'estudi, d'aquell que és per ampliar, per aprofundir, etcètera. D'acord? Bé, com sap... Sí, digues. Voleu plantejar alguna cosa en relació a allò que ha presentat Tània? És la manera que proposem, una manera que es proposa o una idea de com treballar els recursos, no? Seleccionar-los, curar-los i presentar-se-los, entre cometes, degudament als estudiants. Vam triar el llibre perquè permet no omplir molt la pàgina principal del Moodle i tenir com unes subseccions que ens ajuden a tenir-lo més endreçadet, però bueno, és una opció com qualsevol altra. Molt bé, sí. Si no teniu cap dubte, doncs continuem, no? Sí. Únicament un aspecte sobre el llibre, que l'altre dia vam fer una consulta al respecte i crec que pot ser interessant, i és que una profe em preguntava, no? Què és millor, que els hi presenti el contingut en un PDF que jo hagi preparat o que faci servir el llibre tal com mostreu vosaltres a aquest webinar, no? Era una profe que havia assistit a l'anterior. I li vaig dir, doncs, la realitat és que, no sé, explica'm tu, no? Quina és la necessitat que tu tens i el que creus que pot facilitar l'estudiant. I així, com a moda, ja us dic, un anecdòtic, em va dir, bueno, és que el PDF se'l poden imprimir, no? Se'l poden descarregar i el poden imprimir per si els agrada més estudiar en paper. Només comentar-vos que des d'aquí també es poden imprimir llibres sencers, d'acord? O per capítols. Simplement un incís perquè ho sapigueu. Molt bé, doncs això pel que fa al material d'estudi, d'acord? Després tenim un altre apartat, que és on tindríem la part avaluativa o d'autoavaluació, on trobem primerament un qüestionari d'autoavaluació, d'autoseguiment per l'estudiant i després l'activitat d'avaluació amb la que nosaltres donarem un feedback a l'estudiant i qualificarem i tindrà un pes en la nota global de l'assignatura. D'acord? Anem primer al qüestionari d'autoseguiment. A diferència dels qüestionaris que segurament heu estat preparant aquests dies per l'avaluació dels estudiants, no?, com a exàmens, aquest és un qüestionari que està obert des del primer dia de classe fins l'últim, que té intents il·limitats i que no mostra l'opció correcta. Val? Només perquè vegeu una previsualització, aquest es mostra... Doncs, per exemple, són 5 preguntetes únicament, totes es mostren a la mateixa pàgina i la idea és que l'estudiant doncs, vagi llegint les preguntes, vagi reflexionant sobre elles, vagi responent i pugui fer de manera autònoma una petita autoavaluació del que prèviament ha estat estudiant. D'acord? Llavors, ara si envia i acaba, pot veure el seu resultat, d'acord? Ai, ara no es mostra el resultat. No sé si és que m'ha acabat tocant alguna cosa de la configuració. Bé, qualsevol cas, no patiu. Vull dir, la previsualització que hem fet és com a professor, és possible que hi hagi algun petit detall de configuració que se'ns ha quedat cribat, és igual. El que volia dir amb això és que penseu en un estudiant, com comentava el Javi, no?, que aprofita els caps de setmana per estudiar i llavors
arriba dissabte a la nit, ha acabat de treballar tots els continguts del tema 1 i va fer aquest petit qüestionari per veure una miqueta si ha assolit o no els continguts clau. En veure el seu resultat, és possible que digui, ostres, pues he fallat molt en les preguntes sobre aquest contingut, no? Doncs reprenc el llibre, vaig a consultar aquella informació, repasso, o fins i tot vaig ampliar informació, no?, aquella altra pàgina que us comentava, i a veure si així em queda clar, no? I llavors, com que pot fer l'examen tantes vegades com vulgui, no? Aquí, per exemple, us mostro que l'alumne 1 ho ha fet un parell de vegades, doncs ha pogut anar millorant la seva qualificació, d'acord? Un aspecte a remarcar d'aquests qüestionaris d'autoavaluació és que nosaltres recomanem que tinguin un petit pes en la nota global de l'assignatura. És més que res per incentivar l'estudiant, per motivar-lo, perquè ho faci i que realment ho aprofiti, d'acord? Com que ho pot fer totes les vegades que vulgui, al final el mètode de qualificació sempre serà el de la qualificació més alta. I a mode també anecdòtic, dir-vos que l'assignatura, realment, jo també faig servir aquest qüestionari d'autoavaluació, l'assignatura que faig real. I hi ha estudiants que, per exemple, la primera vegada que ho fan treuen un 5 i ja no el tornen a repetir, no? Ho dic per aquest neguit que tenim o que hi ha profes que tenen respecte a que, clar, estem regalant punts o similar, no? Penseu que, ja, bueno, ara ho veurem quan parlem de l'avaluació d'aquesta assignatura en concret, no? Però m'assembla que li donem un punt sobre 10, no? Tampoc no és molta cosa i tenint en compte que són 4 qüestionaris, perquè hi ha 4 temes, pues, vull dir, és una ajudeta que el fem a l'estudiant i que al final el que estem fent és motivar-lo, val? Respecte al qüestionari, res més, no sé si hi ha cap dubte. És més que res una eina, pues, per autorregular el seu aprenentatge i també per al docent, per veure una miqueta com van aquests estudiants. Això ha sigut una cosa que ha comentat el Javi, però ho torno a remarcar, i és que aquí, on us mostro ara, podem veure el resultat de tots els estudiants que han fet el qüestionari, això segur que ja ho sabeu, i podem veure quina és la pregunta que més han fallat o que pitjor els ha anat, no? I això és també un indicador per al docent per millorar els recursos que ha fet servir per treballar aquest contingut o fins i tot per resoldre aquests dubtes a través, doncs, de videoconferència, de taulell d'avisos i notícies o similar, d'acord? Perfecte. Molt bé, doncs continuem. I per últim, en aquest tema el que trobem és la primera activitat d'avaluació contínua, val? Sobre les activitats, penseu que aquest és el motor d'aprenentatge de les nostres assignatures. El feedback que nosaltres podem propiciar a l'estudiant és or i és les indicacions, gairebé són els únics moments d'interacció que tenim personalitzat amb aquest estudiant, no? A través del seu esforç i de la seva tasca, nosaltres avaluem i li donem un feedback quantitatiu i qualitatiu, sobretot qualitatiu, perquè ell pugui anar millorant dia a dia la seva pràctica. Respecte a les activitats, també ho ha comentat el Javi, hem d'anar, pues, potser de més simples a més complexes o començant per més simples, després més complexes i acabar també amb alguna més simple. Bueno, això cadascú una mica té la seva teoria, però bueno, nosaltres optem per això, no? Per anar ampliant la dificultat a mesura que va avançant l'assignatura. També dir-vos que nosaltres vam optar també per afegir una activitat introductòria, que en aquest cas era en format debat, i el que plantejàvem aquí era simplement que els estudiants es presentessin, però no només que es presentessin, sinó que a vegades també acaben cansats de presentar-se a totes les assignatures, sinó que els hi fem una pregunta perquè ja comencin a plantejar-se coses respecte de l'assignatura, no? Pues, per exemple, aquí els hi preguntàvem què pensen sobre l'ús del vídeo com a recurs educatiu, val? Que sapigueu que els fòrums també es poden avaluar i doncs aquesta va ser l'activitat introductòria, pues, ja veieu, no? De complexitat molt baixa i que ens va fer una mica activar l'activitat dels estudiants, val? Després, ara sí, torno al tema 1 i ja començaríem amb l'activitat ja amb un pes superior i ja referint-nos concretament al tema 1.
Què és important de les activitats? És important que les activitats siguin diverses, siguin variades. Potser la primera activitat pot ser a través d'un fòrum, la segona pot ser que en comptes de fer-me una reflexió sobre una lectura me la gravi en vídeo. No sé, també busquem una miqueta la varietat, que al final és el que ens dona la riquesa i el que acaba no cansant a l'estudiant, d'acord? És molt important que quan prepareu les activitats feu una bona descripció de les mateixes. Nosaltres proposem que indiqueu els objectius, que indiqueu una descripció pas a pas del que volem que facin els estudiants. També què és el que ens han de lliurar, si és un document PDF, si és un vídeo MP4, el que sigui, i com es farà l'avaluació. Això també molt important. En el cas que fem servir mètodes d'avaluació avançada, com rúbriques o guies d'avaluació, que també fem un webinari la setmana que ve referent a això, que sapigueu també que tenim l'opció de mostrar-li a l'estudiant aquesta guia o aquesta rúbrica. D'aquesta manera l'estudiant pot veure què és el que realment ha de fer si vol obtenir la màxima puntuació de cadascun dels criteris que nosaltres plantegem. Vale? Vale. Molt bé. Crec que de l'activitat no em deixo res. Simplement comentar-vos, que ja ho ha dit el Javi, que és important que anem posant els estudiants amb moltes activitats, d'acord? En aquest cas és una assignatura de 3 crèdits i nosaltres plantegem 3 activitats que són de caire sumatiu. Llavors, al final, obtenen un producte final que depèn dels lliurables anteriors, com si diguéssim, no? I també ens ajuda una miqueta a fer una mica el seguiment de l'evolució d'aquest primer disseny o d'aquest primer pensament de l'activitat i fer també, al final, una validació de la identitat de l'estudiant. Vale? Això també us ho comentaré després, no patiu. Això pel que fa a les activitats. I també, com ha dit el Javi, evidentment, en aquest primer tema tenim una activitat, però si passem al tema 2, només tenim el qüestionari d'autoavaluació, d'acord? En aquest segon tema parlàvem del vídeo com a recurs docent i en aquest sentit no calia fer cap activitat, ja que el tema 3 tindríem un altre, no? Llavors, que sapigueu que treballem molts continguts no vol dir que fem moltes activitats, d'acord? Vale. Això pel que fa a l'estructura dels temes, vale? Ara anirem a veure què passa amb aquesta secció 0 o part general que us comentava a l'inici de l'assignatura. La secció 0 o espai general és la primera secció que troba l'estudiant en entrar a l'aula virtual i nosaltres recomanem que amb el primer cop de vista pugui saber qui és el professor d'aquesta assignatura i la seva adreça de contacte institucional, d'acord? El tema del títol aquí ho he posat perquè evidentment aquí té un altre títol, no? Però això és opcional. Ho podeu posar, no ho podeu posar, podeu ficar un encapçalament amb una imatge, el que sigui, no? Però és important, o considerem que és molt important, que hi hagi informació sobre el docent responsable d'aquella assignatura. Després també trobem un vídeo introductori, que és un vídeo de presentació de l'assignatura en general, així com hem vist abans que a cadascun dels temes teníem un petit vídeo amb els conceptes claus d'aquell tema, aquí és un vídeo de presentació del professor. És un primer vídeo on els estudiants ens podran veure, ens podran ficar cara i podran veure una mica què treballarem al llarg de l'assignatura, d'acord? Com us ha comentat el Javi, els vídeos no han de ser molt llargs i menys aquest de presentació, ja us dic. En 2-3 minuts ho tenim més que fet. Val? Després entraríem a l'apartat de comunicació i l'apartat d'informació general. Val? A l'apartat de comunicació trobarem sempre els fòrums, tant el d'avisos i notícies com el de dubtes, que són els dos fòrums que ens venen per defecte al campus virtual. I, bueno, suposo que ja sabeu la diferència, però només remarcar-la, que el fòrum d'avisos i notícies és el fòrum que us recomanem que feu servir com a canal únic d'informació directa amb l'estudiant, perquè a més està configurat de tal manera que els missatges que nosaltres postegem aquí arribin de manera
directe al correu electrònic, de manera imposada, perdó, volia dir, i per tant considerem que hauria de ser el canal únic que feu servir per... únic en el sentit d'enviar informació important, en el sentit de avui tenim una videoconferència a aquesta hora o hi ha un canvi d'ubicació o el que sigui, val? Per aquest motiu, perquè els hi arriba el correu electrònic. I després tenim el fòrum de dubtes, que en aquest fòrum sí que poden participar els estudiants, a diferència del d'avisos i notícies, que només podeu participar vosaltres com a docents, i també considerem que ha de ser el canal que els estudiants facin servir per resoldre tots els seus dubtes. Per què? Ja ho ha comentat el Javi, però intentem que hi hagi interacció entre els estudiants, que es puguin ajudar entre ells i hi hagi un clima de cooperació. D'acord? Llavors, aquí proposem això, que s'ajudin entre ells, que puguin emetre tots els seus dubtes aquí i tots els dubtes que ens arribin al correu electrònic també és important que els acabem introduint directe o indirectament al fòrum d'avisos, al fòrum de dubtes, per evitar que ens arribin més al correu, no? La idea seria que evitar que ens enviïn correus a la bústia personal i que ho facin sempre per aquí, sempre que sigui possible, que no siguin aspectes personals. També el fòrum de dubtes no és una esclava que tenim els docents. El fòrum de dubtes és una eina que considerem molt útil per a la resolució de dubtes i que vosaltres heu de decidir com gestionar. En el sentit de que si dieu que en un màxim de 48 hores resoldreu els dubtes, no cal que hi accediu cada dia per resoldre els dubtes, sinó que això, us podeu prendre la llibertat d'entrar, ara m'ho imagino, dilluns, dimecres i divendres per veure si hi ha interaccions, d'acord? Després, a l'apartat de comunicació, també trobem la sala de videoconferències. En aquest cas, és una sala d'Adobe Connect, però considerem que, donades les circumstàncies, també podria ser un Teams, no? Llavors, els estudiants podrien accedir aquí directament a aquesta sala per fer les videoconferències que haguem programat, val? I després tenim la informació general de l'assignatura. Respecte a la informació general, és important que hi hagi una planificació de l'assignatura i unes indicacions clares sobre com es farà l'avaluació, d'acord? Anem a veure, per exemple, la planificació que nosaltres us proposem. La planificació es mostra en una taula molt senzilla, on trobem la setmana en la que ens trobem, quin és el bloc temàtic que estem treballant en aquell període, quants són les sessions de conferència que tenim programades, les sessions presencials, com us he dit al principi, aquesta assignatura era de caire semipresencial, llavors també teníem aquestes hores de presencialitat. I després, molt important, el tema de les activitats que es donen a terme cada setmana, el pes que tenen cadascuna d'elles en el pes global de l'assignatura i la data d'entrega. Respecte a la data d'entrega, podeu veure que tots els lliuraments són en dilluns, com us comentava el Javi, no? Tenim previst això, que hi ha estudiants pues, que tenen càrregues familiars, etcètera, treballen i s'organitzen al llarg del cap de setmana, acaben de fer les activitats i les poden lliurar dilluns a la nit, val? És també un punt d'inflexió, diguéssim, d'entre les activitats que havien d'entregar i les noves activitats que tinc programades, d'acord? Però ja veieu, és una taula simple, un resum, una informació molt clara i organitzada, d'acord? Que l'estudiant es pot descarregar i pot consultar en qualsevol moment, d'acord? I després tindrem aquesta pagineta on trobem l'avaluació, d'acord? Aquí proposem que la part d'avaluació contínua tingui molt més pes que l'avaluació final o l'activitat final, perquè considerem que si partim de la base de que el feedback és or per l'estudiant i que nosaltres volem que sigui un aprenentatge progressiu i que vagi aplicant els continguts que va aprenent, té molt de sentit que aquesta part tingui molt més pes que no pas una activitat final o un treball final que és el merament qualificador, no? Podríem dir. Llavors, és per això que nosaltres... pues la proporció 7-3, per exemple, ens semblaria bé, no? per l'avaluació.
Com us comentava a l'inici, doncs, per exemple, aquí el fet d'assistir a les videoconferències era quelcom obligatori, llavors nosaltres vam pensar que això també havia de ser avaluable i les activitats presencials, evidentment també, perquè com heu vist a la planificació només hi havia dos, no? Doncs això únicament tenia un puntet al pes total de l'assignatura. Després, realitzar tots els qüestionaris d'autoavaluació, com us he dit, doncs, també era només un puntet, no? I així, doncs, per exemple, també tenim l'activitat de presentació, que ja veieu que és un pes insignificant, i dues activitats de la resta de temes. Com us comentava abans, en el nostre cas, l'activitat final era una activitat summativa, no? Que aplicava una mica tot el que s'havia treballat a les anteriors, i aquesta diríem que és l'activitat final o d'avaluació final de l'assignatura, que té un pes de 3 punts. Val? Aquí també podem indicar quins són els requisits i com es farà el tema de les recuperacions. I en el cas de que siguin assignatures semipresencials o 100% virtuals, parlaríem d'aquesta prova de validació que us he comentat o he fet un incís abans, i és que la pregunta seria com me n'enfio jo de que aquest estudiant realment ha sigut qui ha fet aquestes activitats que durant 3 mesos han estat fent de manera virtual, a distància, no? Llavors, hi ha diverses maneres de poder-ho fer. En el cas d'aquesta assignatura, el que vam fer és que aquesta activitat final era una fira de produccions audiovisuals. Era el moment en el que presentaven públicament el seu vídeo, no? Perquè aquesta assignatura pues, era sobre creació de vídeo, imatge, àudio, etc. Llavors, en aquell moment, presentaven el seu treball i, evidentment, tu ja podies veure si havia aplicat les coses que tenia fetes d'abans, no? Una altra fórmula de fer-ho és a través de videoconferència un a un o per grupets i fer una mica de debat o fer entrevistes per una mica per provar l'estudiant, no? I fer-lo pensar en les activitats que ha fet anteriorment, no? És una mica pues, fer-li preguntes sobre les activitats lliurades per veure si realment era ell o ella qui les havia fet. Vale? Respecte a la prova de validació, Javi, no sé si vols afegir alguna coseta, si se m'ha escapat alguna cosa. Bueno, preguntava Maria José que sí. Si la prova final ha de ser obligatòria. En aquest sentit, això és una proposta, Maria José, què és el tema? El tema qual és? El tema és que normalment totes les agències de qualitat, si fas docència virtual, te demanen, com ho deia Tània, no? Com ho corrobores que la persona que t'ha fet aquestes activitats d'avaluació contínua i formativa és realment l'estudiant que és, no? Per això les universitats, en fi, la UOC, la UNED, la UNIR, les universitats a distància sempre incloïn també aquesta prova d'activitat final que pot tenir pes o no en la nota, com en aquest cas s'ha posat 3 punts, en altres titulacions no té pes. Les assignacions turístiques no té pes, simplement és para de validació, l'has de passar perquè te conti tot el que has fet, però és la manera que demostres davant de les agències de qualitat que aquell estudiant és el que ha dit ser, no? No és qüestió de posar un examen a banda de tot el que ha vingut treballant, sinó de concloure que això que ha vingut treballant ho assoleix correctament. I pensem que aquest format és bastant adaptable a diferents tipus d'assignatures. Les eines teòriques, que aquesta part final pot ser un examen teòric, més pràctiques, que pot ser un examen més pràctic o una barrera de les dues, teòric i pràctic, o fins i tot, com el que plantejava Tània, doncs, assignatures una que treballen més per projectes, doncs pot ser la presentació del projecte que ha vingut desenvolupant al llarg de l'assignatura. ¿Vale? Una mica això te diria. No sé si te respon una mica la pregunta, Maria José. Sí, sí, me la respon perfectament. Moltes gràcies. De res. De fet, és això que comentava el Javi, no? Que en aquesta assignatura, de fet, aquesta activitat final podria ser part de l'avaluació continuada, perfectament, però és una miqueta pues, per donar, no? aquest pes diferenciat de cara a les agències de qualitat. Molt bé. Doncs això és el que fa al tema de l'avaluació, de l'apartat d'informació general. Bé, aquí també trobaríem l'activitat introductòria i això és el que seria la nostra aula virtual. Quines altres coses tenim a l'aula que ens poden ajudar pues, a fer tant el seguiment com tindre
una comunicació fluida o donar informació als estudiants. Per una banda, tenim l'apartat de qualificacions. L'apartat de qualificacions ens permet a nosaltres, com a docents, organitzar les activitats que són avaluables i aquelles que no ho són, a través de categories, donant-li els diferents pesos, i això al final ens facilita molt la feina, perquè si nosaltres això ho tenim ben configurat, a mesura que anem avaluant les pràctiques, les activitats dels estudiants, nosaltres podem anar veient a la visualització com van progressant aquests estudiants al llarg de tot el curs. Val? Fins i tot tenim la nota final, que la podríem passar després directament a les altres, no? Si hem configurat tot bé, doncs ja sabem que aquesta és la nota final del curs. Val? Això ens ajuda, per una banda, a nosaltres, per veure una miqueta com està anant, per fer una miqueta de seguiment de qui està fent i qui no està fent les activitats, però a més també és una eina que té l'estudiant per anar veient com li va quedant la nota final, d'acord? Per això també diem que al principi de curs, quan ja tenim tot ben configuradet, és el moment de poder compartir aquest enllaç de qualificacions amb els estudiants, que no sé si sabeu, però des d'aquest curs acadèmic, aquest enllaç que vosaltres teniu aquí al panell de navegació, els estudiants no el tenen, d'acord? Sou vosaltres com a docents qui ho heu de mostrar. Si hi ha algú que té dubtes, us ho puc mostrar en un moment, d'acord? Però que sapigueu que això és important. Val? Això pel que fa a les qualificacions. Després, també tenim un altre espai de comunicació amb els estudiants, que seria el tema de l'ús del calendari. Per defecte, les tasques o les tasques o qüestionaris que nosaltres, en els que nosaltres posem una temporització, en el cas de la tasca és la data de venciment i en el cas del qüestionari el tancament del mateix, ens apareixerien aquí senyalades en color groc. Vaig a veure si tinc alguna per aquí. És que com que aquesta assignatura és de l'any passat, perdoneu, però així ho podeu veure. Bé, el fet és que aquest calendari heu de saber que és contextual i això vol dir que dintre d'aquesta assignatura els estudiants veuen les activitats que només fan referència a aquesta assignatura, però que si van a l'inici del campus virtual poden veure un calendari general on s'hi van acumulant totes les activitats que tenen programades de totes les activitats que estan cursant. D'acord? Això també creiem que és important. El calendari, a part de tindre, evidentment, aquesta informació, també és interessant perquè si tenen descarregada l'aplicació mòbil als seus dispositius i tenen activades les notificacions, els hi arriben notificacions com si fossin WhatsApps, no? De quins són els lliurables que tenen aviat, quines són les activitats que es donen a terme aquell dia, etcètera, etcètera, no? Llavors, això també pot ser un canal de comunicació amb l'estudiant. Val? A banda d'aquestes dates de lliurament que us comentava, de la tasca i del qüestionari, també nosaltres podem afegir esdeveniments al calendari, no? Podríem introduir, per exemple, els dies de videoconferència, en quina franja horària, etcètera, o els dies que farem les classes presencials, per exemple, no? I així, a banda de la planificació de l'assignatura en PDF, també tenen el tema del calendari. I per últim, també volíem fer un incís pel que fa al seguiment de la compleció, que serien aquests quadrets que veieu al costat d'alguns dels recursos de la nostra aula. I això és una configuració que podem establir a totes les activitats i recursos de l'aula virtual, que el que ens permet és establir una sèrie de condicions que s'han de complir perquè aquella activitat es consideri com a completada, no? Per exemple, en el cas dels llibres, la condició que tenim marcada és que l'estudiant ha d'arribar a la darrera pàgina, ha de fer una visualització perquè aquí li surti un xec, no? Com en aquest cas, que ja surt un xec blau, no? Però en el cas dels qüestionaris, doncs podríem dir que ha d'arribar a una nota superior a 5 o similar, no? I en el cas de la tasca, doncs, per exemple, que ha de fer la tramesa d'alguna cosa perquè això li surti com a marcat, no? I el fet de fer aquesta simple configuració, el que ens permet a nosaltres com a docents és obtenir aquest informe, que si heu fet el webinari sobre seguiment de la compleció ja ho tindreu més que he estudiat això, però us ho mostro per aquells que no. Seria
A veure, està carregant. Bueno, és un informe que el que ens mostra, veieu aquí, ja el podeu veure, és aquest seguiment, no? Ens mostra a simple vista pues, qui va seguint, qui ja té els checks de cadascuna de les activitats i recursos que tinc a l'aula i em permet identificar ràpidament pues, quin és l'estudiant que no s'ha enganxat a l'assignatura, quin és l'estudiant que s'ha quedat una mica a mig camí i una mica actuar en conseqüència, no? Si veiem que ja va tard per al tema 1, doncs no ens costa res enviar-li un missatge per missatgeria Moodle mateix i preguntar-li si és que ha tingut alguna incidència similar, no? La idea és, amb això, preveure, no, més bé evitar l'abandonament de l'ensenyament, d'acord? I bé, crec que no em deixo res més. Bueno, només destacar, no?, que per això del seguiment de la complació, a vegades també ens han comentat que és quelcom motivador per l'estudiant, perquè ara m'ho invento, no? Per exemple, posem que el qüestionari d'autoseguiment ha de tindre una nota major de 7 per marcar-se com a resolt, no?, o com a finalitzat. I hi ha molts estudiants que això els genera una mica d'inquietud, no? I dic, ostres, si ja l'he fet i he tret un 5, per què no em surt aquest xec, no? I això també pot generar pues, que preguntin, no?, al professor, escolta, per què no em surt això? Doncs pues mira, és que has de treure un 7 perquè et marqui, no?, perquè es marqui com a completat. I una mica forces a l'estudiant a que el torni a fer, a que torni a provar i que no es quedi també amb aquell 5 que a vegades es conformen, eh?, tot i que això tingui pes a l'assignatura. I bé, crec que no em deixo res més. No sé si teniu algun dubte o voleu que comentem alguna cosa. No, sembla que no hi ha dubtes, Tània. Algú ha dit hola, però no sé... No, sí. és la meva dona que està al costat fent una tutoria amb els estudiants. dic que algú ha preguntat, us hem deixat en el xat l'enllaç a l'aula on tenim tots els webinaris. Si pots accedir, podem estar sobre en pantalla, Tània. Sí, tant. I ahir tenia una petita enquesta de satisfacció que ens ajuda a poder tenir un llistat d'assistents. ¿Vale? Aquesta d'aquí, ¿vale? Sí. I teniu també el llistat de webinaris, ¿vale? Ho dic perquè abans no me'n recordo qui ha estat. El Lluís Carreras preguntava si podríem tenir accés a aquesta aula. Teniu el llistat de webinaris on anem posant les gravacions dels webinaris, la documentació que hem fet servir, etcètera, etcètera. En el cas d'aquest webinari, a més, si le pots mostrar, Tania, que no l'acabo de veure. Aquí. Aquí, ¿vale? Teniu la presentació utilitzada, que és la que hem fet servir en la primera part, i allí està l'enllaç a l'aula virtual, ¿vale? Teniu també pautes per realitzar una activitat de debat online amb èxit, perquè això va sortir en algun webinari anterior, bueno, que en aquest mateix webinari, en una edició anterior, que va crear inquietud, una sèrie de consells per aportar una activitat de debat online. I també enllaç a la documentació sobre rúbriques i guies d'avaluació que algú no va demanar. ¿Vale? Llavors, sí. En aquest sentit, per accedir a l'aula virtual, aquesta aula, en un principi, el que té és activada l'autoinscripció, és a dir, de tal manera que podreu clicar en la presentació, podreu clicar en l'enllaç a l'aula i vindreu a ella i us demanarà una clau per a inscribir-vos, ¿vale? Que si no recordo malament, me'l corregiràs, Tània. Virtualització. És virtualització, amb accent? Sense accent, sense accent. Sense. I tot en majúscules. Us la poso ahí, ¿vale? Entenc que l'enllaç que has deixat, Tania, és a la mateixa aula aquesta, d'exemple, correcte? Exacte. L'has posat en el xat. Sí. I us demanarà, la primera vegada que accediu una clau de inscripció, poseu virtualització com a clau, com a contrasenya, i llavors, a partir d'ahí, estareu inscrits en l'aula. Podreu accedir, la tindreu com una aula més dins del vostre llistat d'aules a Moodle i podreu accedir amb el rol d'estudiant per poder veure-lo tot, ¿vale? I res més. Restem a la vostra disposició, com sempre, a suport.campusvirtual. @rb.cat per a qualsevol consulta, dubte o assessorament que considereu adient. I agrair-vos molt l'haver participat, que a les alçades que estem cansats ja tots després del curs que hem tingut i tot, i que ja sembla que queda enfilat, i que tingueu, no, la voluntat de venir a un webinari a aquestes alçades per enfocar ja, potser probablement el proper curs, pues és molt d'agrair. Res més.
Adéu i que tingueu molt bon dia.